Anaïs Napoleón és el nom artístic d'Antífon Cassán, una pionera de la fotografia a l'estat espanyol. Gran retratista, va ser de les primeres a fer daguerrotips i a tenir un cinematògraf. Aquesta dona singular, nascuda a Narbona l'any 1831, que va arribar a Barcelona amb 15 anys, dona nom a un interior d'illa també ben particular. Amb aquest interior d'illa canviem la filosofia, el que fem és customitzar d'una manera més personal cadascun dels espais, i ho hem fet en aquest primer interior d'illa de l'Anís Napoleón, visualitzant aquest pis de l'Eixample. Com a tots els pisos, s'hi accedeix per un rebedor a l'altura del número 155 del carrer de la Marina. És un espai cobert en què s'explica la labor artística d'Anaïs Napoleón. La cuina està representada pels arbres i un paviment d'aires orientals. Hi ha diverses taules i seients al menjador i sala d'estar, i tres zones de joc a les habitacions, uns espais d'esbarjo que són molt ben rebuts pels veïns. És important que hi siguin, perquè jo quan vam vindre a viure aquí al barri no n'hi havia res. Llavors, o t'anaves a la Ciutadella o poca cosa més. I llavors pues, trobo que està molt bé que es puguin tindre aquests espais més a prop de casa. Les dimensions d'aquest interior d'illa excedeixen, però, les d'un habitatge convencional, doncs fa més de 1.300 metres quadrats. És el que fa 46 a tot l'Eixample. Aquests espais de tranquil·litat i de relació social són un signe d'identitat d'aquest districte, un dels més densament poblats de la ciutat.